D'aquesta manera, la terrassenca Carlota Petxamé aixecava diumenge el trofeu que acredita el júnior com a campió de Lliga Iberdrola de la Divisió d'Honor Femenina, una fita històrica per al conjunt de Sant Cugat, que després de perdre fins a 7 finals, ha aconseguit la seva primera Lliga imposant-se per 2-4 al màxim favorit, el Club de Campo. A més, ho ha fet amb un clar accent agarenc sobre la superfície de l'estadi municipal Martí Colomer i amb 6 jugadores de Terrassa entre les seves files. És que és molt fort, vull dir, jo anys enrere sempre ho veia una cosa, buah, que fort, i avui quan m'he llevat al matí he pensat, hòstia, és que avui és el dia que podem fer història i que puc viure aquest moment únic. Sí, jo ja és el meu tercer any i ja porto 2 finals perdudes de la Lliga, però bueno, aquí estem i per fi ha arribat el moment. Moment històric, sí, vull dir, jo és el primer any que estic en el júnior, però estic super orgullosa de formar part d'aquest moment. I tenim moltíssimes ganes de celebrar-ho i de que quedi marcat aquesta data per sempre. El júnior ha encarrilat ràpidament la final marcant les seves 4 dianes en el primer quart, obra de Berta Serraima, Laura Bosch i 2 gols més de les agarenques Maria Gesti i Júlia Estrapato. L'equip madrileny, que havia estat la bèstia negra del júnior en anteriors ocasions, ha aconseguit el 2-4 en el tercer quart. Però el marcador ja no s'ha mogut més i les santcugatenques han acabat celebrant una victòria que portaven molt de temps desitjant.